Benvinguts a un recorregut sobre els plaers, com un bon manual de l'optimista, perquè si mai heu sentit la necessitat de sobreviure a la contemporaneïtat, paga la pena que travesseu El pont dels jueus, una novel·la històrica que us deixarà el cor en un ai. Passeu, passeu, que açò és llarg de contar i gens fàcil d'oblidar, perquè el viatge és com la lectura i la vida, com un pa negre de quan anàvem a l'estraperlo, tristesa literària i goig per a l'ànima. O no recordeu com és de bonic mirar cap al cel i veure com van ploure les estrelles? Si us hi fixeu bé, veureu coses de la lluna i que, si no plou, plourà, tant se val. Heu oblidat comencis a descobrir una muntanya màgica? Misteris, sortilegis, fades i follets, siga al cor de l'Aitana, entre sendes i viaranys que us duran fins al cabeçó d'or? No deixeu arrere les criatures més belles, poesia que ix dels indrets més pregons de l'ànima, com un rebost que ens ofereix els fruits més saborosos, maduixes, codonys tardorals, les prunes d'or i raïms immortals. Versos enxarxats com unes teranyines que són veritables receptes per estimar, com si foren 66 poemes imprescindibles. Ja ho digués Tellers, que no hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Un llibre de meravelles per als amants de totes les edats. Els camins de la poesia són ací a la vora, convé que els assaboriu com el deler de l'esperit. Penseu que no era tan lluny ni tan difícil. No hi ha res més reconfortant que un bon assortiment de besos, encara que siga per un amor fugaç. Us agrada la lluna? Sí, però no us quedeu sol mirant la lluna. Feu-vos forts. Ja sabeu què és això de que dur és ser guapo. Acosteu-vos i pregunteu-li amb tendresa: què t'angoixa, Núria? I quan ella us confessa el seu secret més preuat: vull ser una Barbie, digueu-li: pensaré en tu, no siga que faça un disbarat. Amb un llibre a les mans us podeu sentir l'amo del món. És la millor manera de descobrir les històries més estranyes. Podeu trobar per atzar uns papers en una capsa plena d'aventures, de misteris que us permeten anar a la recerca dels dimonis de Pandora o assabentar-vos amb les urpes del diable quin paper fa el maligne en l'assassinat del papa. No en tenim prou? I tant que no. Segur que us agradaria saber per què el nostre amic extraterrestre té la pell freda. Què no deu semblar-se a un gripau? Què no us agraden els clàssics de por?
si penseu que Frankenstein no és un monstre, si penseu que Dràcula no s'espanta de les cabeces d'all, potser haureu d'esperar a saber les notes finals, o per ventura haureu de tornar a setembre. Sí, pot ser a setembre, després de passar un fi de culs a Mallorca. I mentrestant, durant l'estiu, provareu d'entendre la causa de la mort d'en Bunny Munro. Una pista. Mireu fixament la portada. No tan fixament, us hi podeu deixar els ulls. Heu sentit a dir mai que qui paga mana? No? Doncs jo us propose que acaroneu les columnes de paper. No us penseu que són un cul fresc. És més aïna com un diccionari per a ociosos, una bona manera d'estar junts i prou, d'estar realment a gust amb la vida. O penseu com Quim Monzó que tot és mentida? Res d'això. Vivim en el millor dels mons, encara que hi haja 1001 cretins, o que Manel, Joan i Arinyó escriga Cubaneta meua i en Joan Daniel Besonov ens recorde que va tenir una educació francesa. Si voleu saber algunes respostes, no us amagueu darrere d'una cortina. Si voleu saber totes les respostes, descobriu-ne un bon grapat en el perquè de tot plegat, o acabareu per lamentar-vos-en i exclamar «Uf», va dir ell, abans de conèixer els secrets de l'home manuscrit. Sabeu que hi ha dins d'una història que es diu «De mica en mica s'ompli la pica»? Oi que no? O pot ser sí. Pot ser és una manera dolça de dir «estima com vulgues» abans de pronunciar la frase clau «digues que m'estimes encara que sigui mentida». Perquè hi ha històries de dones i també d'homes, perquè si mai penseu que una història d'aventures no és feina de dones, és perquè no coneixeu Rosa Vermell, detectiva privada, o perquè no heu conegut què fa una hacker com Lisbeth Salander en els homes que no estimaven les dones. No us heu preguntat mai qui és Najat El Hashmi? Una dona amb aquest nom tan il·lustrat que ha escrit l'últim patriarca. Ara teniu al vostre abast un rebost ple de llepolies. Menges delícies que us esperen perquè en feu un bon tast. No us quedeu amb les ganes, són debades, no engreixen, no són pecat i no estan prohibides. Bon profit per molts anys, bon profit. Vosaltres teniu l'última paraula. Que ningú diga la vostra per vosaltres. No us quedeu mirant pel forat del pany. Agafeu un llibre i digueu-hi la vostra al Club de la Lectura. Us hi esperem amb un llibre
a les mans.